Les jugadores de l'equip juvenil femení del Club d'Handbol d'Ascó s'han proclamat terceres de Catalunya després d'imposar-se a la eliminatòria pel tercer i quart lloc del Campionat de Catalunya Juvenil al CAC7 Balonmano Granollers. El grup de Pau Lanceta es va classificar setmanes enrere per disputar les semifinals d'aquest campionat, davant un equip molt potent com és el Abanubo Balonmano La Roca. El conjunt asconenc en el partit d'anada de semifinals va poder assolir un bon resultat amb un més 4, però en el partit de tornada les Roqueroles van donar-hi la volta a l'eliminatòria i les que es van classificar per disputar la gran final. Tot i aquesta eliminatòria a semifinals, el conjunt verd tenia una altra oportunitat per poder acabar terceres de Catalunya i assolir una plaça pel sector d'Espanya. Aquesta eliminatòria contra el CAC7 Balonmano Granollers va ser molt intensa i es va decidir en el partit de tornada amb el factor pista a favor de les asconenques. En l'anada, el conjunt de Pau Lanceta va perdre per la mínima a l'Olímpic de Granollers per 27-26. Però en el partit de tornada, el conjunt asconenc va fer un gran partit i va poder capgirar l'eliminatòria que tenia en contra i les riberenques van guanyar per 31-26. Bé, el fet d'acabar a terceres ha sigut una recompensa molt i molt bonica perquè bueno, al final és el recollir totes aquestes hores de treball i esforç i de, que hi ha hagut molta gent al darrere perquè tot fos possible. I bé, si això ho sumes a que ha sigut contra un molt bon equip, el Granollers, que és un dels referents de Catalunya, i fent-ho possible amb la nostra afició al nostre pavelló, doncs, bueno, doncs això encara fa que sigui més emocionant. La veritat és que hem fet una molt bona fase final, excepte el partit de casa contra la Roca, tot i que vam tenir les nostres opcions fins al final, doncs, bueno, no ens va sortir el millor partit. Però bé, hem tingut un rendiment molt i molt alt a casa nostra, on no hem perdut ni cap partit, i això ha sigut una de les claus per a poder arribar i aconseguir aquest resultat. Aquesta última eliminatòria pel tercer i quart lloc doncs, bueno, ha sigut dos partits molt bons, que a casa seva vam perdre d'un i quasi traiem la victòria, i, bueno, i a casa doncs, vam fer un partit molt i molt bo. Podem guanyar bé, al final de 5, però bueno, patint. I bueno, la veritat és que tot aquest treball que hem fet és encomiable perquè les noies s'han sacrificat i compromès des del primer dia, han treballat moltíssim i no només aquest cap de setmana, sinó tota la temporada. Llavors, doncs, bueno, molt, molt, molt content. De l'afició, doncs, bueno, espectacular, i sense ells no hagués sigut possible, i bueno, doncs agrair-los, igual com a tota la gent que hi ha del club al darrere per fer-ho possible. I molt content de que entre tots recollim aquest premi. Amb aquesta tercera posició al Campionat de Catalunya Juvenil Femení, l'equip asconenc s'ha assegurat una plaça pel sector d'Espanya, que es disputarà del 14 al 16 de maig.